Can Jonga Granollers celebra el primer aniversari del punt del voluntariat de la ciutat. L'espai coordina les tasques i els voluntaris al mateix temps que promociona aquest tipus d'accions entre la ciutadania. Amb aquest anunci es donava a conèixer ara fa un any l'obertura del punt del voluntariat, des d'aleshores, ha atès a un centenar de persones interessades a col·laborar en alguna de les 19 entitats que integren la taula del voluntariat de Granollers. Aquesta iniciativa municipal vol promocionar la cultura de la participació a través dels voluntaris, a la vegada que facilita el contacte entre ells i les entitats sense ànim de lucre que treballen en l'àmbit social i comunitari. A més a més, en aquests 12 mesos s'ha fet una exposició i cursos d'estiu de voluntariat. El servei obre els dimarts d'11 a 1 i els dijous de 6 a 8. Les persones interessades poden trobar més informació a la seva pàgina web voluntariat.granollers.cat